Inquietants robatoris, cada cop més violents de rellotges a la part alta de Barcelona. En portem com a mínim 4 i els 4 a punta de pistola. És una informació que us podem ampliar aquí en un nou capítol del Caso Express. Aquest 13 de febrer, un home armat va entrar al restaurant 99 Sushi a la zona del Turó Park, a la part alta de Barcelona. Es va acostar fins a Pepe Oriola, un pilot de cotxes conegut de l'Àper Diagonal, i li va posar la pistola al cap. Li va demanar el rellotge que portava, un Rolex que valia uns 15.000 euros. Se'l van portar. A l'exterior del restaurant l'estava esperant una motocicleta que van fer servir per escapar. Els Mossos d'Esquadra creuen que aquest grup de lladres forma part d'un grup organitzat que es desplaça des de Nàpols, són originaris de Nàpols, però són magrebins, actuen aquí a casa nostra, trien objectius, trien rellotges, els roben i s'escapen. I no és el primer cop que actuen a Barcelona i tampoc amb aquesta violència i fent servir una pistola. Fa pocs dies un home va ser llançat a terra, també a punta de pistola, al carrer de la Immaculada. També tenim altres casos, els tenim al carrer Tosset, un dia de matinada, i també a la sortida d'un bar de la Bonanova. Els Mossos d'Esquadra, la policia de Catalunya, té un grup especialitzat en investigar aquests robatoris. Es diuen Grup Titani, formen part de l'àrea regional d'investigació de la regió de Barcelona. El que han detectat els investigadors és que els assalts que es vivien abans amb turistes a la zona centre s'han desplaçat per un altre tipus de lladres a la part alta. No estem davant de la típica estrebada d'un rellotge, sinó que estem parlant de robatoris a punta de pistola. Un extrem, evidentment, que preocupa molt a la policia. Encara no s'ha pogut aclarir si la pistola que fan servir és real o no, però en tot cas el perill és important. Els detalls d'aquesta investigació, que de moment encara no ha permès fer detinguts, els seguirem aquí, al Caso.cat. També estarem atents a si hi ha més robatoris, que malauradament n'hi hauran. Ja ho sabeu, els successos no descansen, nosaltres tampoc. Fins aviat!